Jo voto per treure els 3 punts suspensius. És millor. Sí, jo també. 2 contra 1. Vale. Ara queda així. Hola, com estàs? Que tinguis un dia molt maco. I un emoji que riu i treu la llengua. No, treu-li el punt final, que sembli que ho has escrit ràpid, així, sense pensar-ho massa. No? Vale. Però tampoc volem que pensi que ets analfàbet, així que per favor, posa accent estàs. Bueno, i ja que estàs, escriu que passis un bon dia. Perquè maco és un barbarisme. Així semblarà que domines el català i que no fas ús d'autocorrector. I ja posats també afegeix un signe d'interrogant al principi de la frase perquè això li donarà més profunditat i elaboració. I clar, no volem que pensi que ets una superficial, no? No! Vale. A veure. Així doncs, també li trec l'emoji que riu i treu la llengua, no? Perquè només les persones hipòcrites i superficials es passen el dia rient. I no crec que vulgui una nòvia hipòcrita i superficial. Total, jo voto per treure l'emoji que riu. Total. I així tenim la combinació perfecta, l'interès i el desinterès. I podem manipular el seu petit cervell de tio. Vale. A veure. Ja. Queda així. Hola. Obro signe d'interrogant. Com estàs? Amb accent i tanco signe d'interrogant. Que passis un bon dia. Sense punt i sense l'emoji que somriu i treu la llengua. És una mica soso, no? Com molt avorrit. Sí, és com si li estigués dient si et lies amb mi, passaràs els caps de setmana més avorrits de la teva vida. Total! Jo voto per tornar a afegir l'emoji aquell. Sí, sisplau. No, feu-me cas. Hem de ser directes i concretes. Aleshores, borra-ho tot i... Sí, borra-ho tot i envia-li només l'emoji de la flama. Què? Sense text ni res. Ni una sola paraula? No. I si li posem... Que no, que res. Ai, però és que es pensarà que sóc massa fàcil, no? A veure que tampoc ets una monja, Ai, fes-me cas, que li agradarà. Sí. Sí. Vale. Va, porta. Ai. Veus? Ja està. Ai, és que no sé. Què representa, què significa això? És universal, és passió. Ana sortida. Anar a sortida. Vale. Confio en vosaltres. No puc! Ai, Déu meu. Veus? Ja està. Què diu? Això és mono! Tu, m'ha tornat a escriure! Què diu? Perdona, m'he equivocat. No anava per tu.